Benvinguts a la Motxilla de Llibres. Avui a dins de la motxilla us porto una història de por. És aquesta novel·la de vampirs escrita per l'escriptor escocès Robert Louis Stevenson, que ens va deixar grans obres de novel·les d'aventures, com per exemple L'illa del tresor o també La fletxa negra, però que també va dedicar grans novel·les i grans contes a aquest sentiment que li agradava tant, que era el sentiment de la por. Va escriure el Dr. Jekyll i Mr. Hyde i Mannheim. I aquesta és una novel·la de vampirs. Està traduïda per primera vegada al català per Xavier Zambrano i ens la porta Viena Edicions en aquesta col·lecció tan bonica de la qual us parlaré després, que es titula Petits plaers. Així doncs, ara que us l'he presentat, anem a veure com sona el començament de Olaya, que és aquesta novel·la de vampirs i en concret de vampireses. El seu començament és aquest que ara us llegeixo i diu així: "I bé", digué el metge, "jo ja he fet la meva part i, si em permet de dir-ho, l'he feta prou bé. Ara només cal que s'allunyi d'aquesta ciutat freda i malsana i passi un parell de mesos respirant aires purs i amb la consciència tranquil·la." Doncs bé, aquest és el començament d'Olaya, que, com m'heu pogut comprovar, és l'inici d'un diàleg en el qual el metge li diu, ara sí us ho dic, amb un soldat anglès que ha estat guerrejant per terres espanyoles, que per curar-se de les seves ferides hauria de fer una mica de repòs i passar una convalescència en una zona muntanyosa i allunyada, respirant aires purs. Doncs bé, aquest és el començament del plantejament i, com no pot ser d'una altra manera, aquest soldat, el protagonista de l'obra, que explica la història en primera persona, arribarà en una mansió que fa molta por. L'entrada té una forma així aràbiga i a dintre hi viu una família conformada per la mare i dos germans, un fill i una filla. Aquesta família és descendent dels Grandes d'Espanya. Fa 800 anys els seus integrants van ajudar els reis en la reconquesta i ara és una família que està en franca decadència. I què passarà aquí? Doncs que es viurà un enamorament arravatat, un enamorament que acabarà d'una manera... No dic res més per no desvetllar com acaba Olaya. Els ingredients principals crec que són que l'ambientació està molt ben trobada, que hi ha una profunditat psicològica. Per explicar precisament aquest enamorament, el personatge que escriu en primera persona, el narrador que explica els fets en primera persona, s'autoanalitza intensament. I, a més, hi ha una sensació inquietant. Cada vegada, com més avances, més ganes tens d'arribar al final i veure com acaba la història d'Olaya. La traducció està ben feta. Per què? Doncs perquè Xavier Zambrano, per arribar a traduir tota aquesta profunditat psicològica, ha hagut de trobar les paraules precises per transmetre'ns l'original i no deixa de ser que manté l'aire del segle XIX en el qual va ser escrita aquesta obra. És una història de vampirs i les històries de vampirs són interessants. Segurament la majoria de vosaltres heu llegit o heu vist la pel·lícula, l'adaptació de Dràcula de Bram Stoker. Us haig de dir que a mi el llibre de Dràcula de Bram Stoker m'encanta, és meravellós, és molt més llarg, òbviament, però també hi ha aquesta profunditat psicològica. Aquest, Olaya, està escrit 10 anys abans, aproximadament, de que sortís Dràcula. És a dir, que Bram Stoker potser es va inspirar en aquesta o amb una altra encara més antiga, que és la de William Polidori, que està traduïda molt bé, per cert, per Marina Espasa, la teniu a Angle Editorial, i també pot ser que Bram Stoker s'inspirés, com també ho devia fer Stevenson, amb les llegendes sobre els vampirs. Doncs molt bé, us deia abans que us parlaria de la col·lecció Petits plaers. És una col·lecció bastant nova, que porta l'editora Blanca Pujals i que ha tret llibres bonics com aquest i com aquests altres que ara us ensenyo.
La col·lecció Petits plaers, que com podeu veure es tracta de donar al públic la degustació d'un clàssic, com pot ser per exemple en aquest cas Stefan Zweig, L'amor d'Erika Ewald, o per exemple d'Isaac Dinesen, El festí de Babette. Tot amb bones traduccions i amb aquesta edició tan bonica i tan cuidada. Així doncs, espero que us agradi aquesta novel·la que està pensada especialment per aquestes tardes llargues, aquests vespres de quasi bé hivern, no? Perquè puguem endinsar-nos en una novel·la així psicològica que també fa una mica de por. Així doncs, Olaya, de Robert Louis Stevenson, i espero que tingueu una molt bona lectura.